Gràcies, alcaldessa. Si em permeten, començaré la meva intervenció, que ha sigut fruit d'un esforç de síntesi descomunal. Pensin que són les variables que hem hagut d'incloure i són molts els anys dels que estem parlant. En 5 minuts d'exposició, com comprendrà, faré un esforç, però li demano que em deixi acabar l'exposició. Així doncs, la començo amb una cita, les dues en relació amb el cas que avui ens ocupa. La primera de l'expresident Jordi Pujol, que deia «si entrem per aquí, prendrem mal», i la segona de Fèlix Millet, que va dir el 2001 «som 400 i sempre som els mateixos». L'objecte del ple extraordinari que avui celebrem té una relació directa amb el saqueig del Palau i el judici que aquests dies, i que durarà mesos, es celebra. 8 anys després que esclatés l'escàndol per la peça central i amb el rerefons del finançament il·legal de Convergència Democràtica, 16 persones s'asseuran a la banqueta, dues d'elles els lladres confessos Millet i Montull, que no van confessar per sobrevinguda responsabilitat ni mala consciència, sinó un cop ja s'havia destapat la manta del Palau i amb la intenció de veure si es rebaixava la seva pena. 8 anys després i a dures penes. Creiem que no només és important no deixar passar ni un cas de corrupció política, per molt passat que estigui, per molt lluny que quedi, perquè si no arribem al fons de totes i cadascuna de les implicacions i els implicats, res apunta a un canvi de direcció de rumb. Malauradament, Cas Palau i el pavelló, el PAP3, ni queda tan lluny, estan aquí mateix, ni estan tan lluny els que aleshores eren els responsables polítics. Serveixi això, doncs, com un gest de bona voluntat per començar a fer ben net. El jutge que investiga el cas Palau, el senyor Pijuan, manté que Convergència es va finançar il·legalment amb les comissions rebudes de Ferrovial per l'adjudicació i construcció del pavelló 3 de Sant Cugat, que es va construir, com vostès saben, el 2003 sota el mandat de CiU. Presumptament, l'empresa concessionària de l'obra, Ferrovial, hauria pagat comissions pel valor del 4% de l'obra, dels quals 2,5 anaven a Convergència, i la resta de les comissions se les quedaven als dos imputats, Millet i Montull. D'aquesta manera, Convergència hauria rebut 100.000 euros per la construcció del PAP3 de Sant Cugat. Cal recordar que l'adjudicació del PAP3 es va fer per un import de 4.200.000 euros a l'empresa Ferrovial i que durant el transcurs dels treballs el cost es va disparar un 19,99%, la llei permet un 20, casualitat casual, més de 834.000 euros. L'escrit final de la Fiscalia qualifica de pacte criminal estable la relació entre Convergència i Ferrovial i constata un cercle socioeconòmic i polític on interessos compartits de tots tipus van convergir en un convenient ceguesa davant de qualsevol sospita d'irregularitat. És el judici el que esclarirà si entre el 99 i el 2008 efectivament Convergència va rebre, triangulant a través del Palau de la Música, 6,6 milions d'euros, un veritable peatge, segons detalla la Fiscalia. Fins llavors, és evident, ningú de nosaltres pot concloure judicialment res, però políticament, en el sentit comú de la gent, el bar on he esmorzat aquest matí, els indicis clamen al cel. També li van clamar Joan Llinares, home clau en destapar l'abast de l'espoli i que va presentar una auditoria en què el frau assolia la xifra, l'escandalosa xifra de 35 milions d'euros, quan en un primer moment Millet em va confessar 3,3. Si cola, cola, devia pensar. Durant aquestes auditories, Llinares explicà que aparegueren multitud de documents i quadraments a l'agenda amb els tresorers de Convergència. Entre aquesta documentació, una relació d'adjudicacions d'obra pública. Tachant. Recordo que la primera vegada que vam parlar del cas Palau, gent amb responsabilitats de l'equip del govern deien que possiblement en Millet era un free rider que cobrava sense tenir pes real en les adjudicacions. Jo era la cosa més estranya que havia sentit mai. Avui, però, sabem que a més això és plausiblement mentida, ja que s'ha pogut acreditar les visites habituals dels tresorers de Convergència, ja que el propi Millet i Montull els assenyalen, ja que han sortit empreses admetent factures a nom del Palau que eren propaganda de Convergència. Però saben el que és més greu de tot? El més greu de tot és que el Palau s'auditava cada any i fins i tot la Sindicatura de Comptes també hi va ser el 2002, els anys en què es van descobrir que ja es robava. Com va ser possible? Quan parlem de trama ens referim a això. Del cas Palau, malauradament, tenim encara multitud d'ombres. La lentitud de la justícia, 8 anys és massa. 5 jutges, desenes de recursos dilacionistes i 6 morts que ja no compareixeran. La destrucció de proves acreditada al setembre del 2008 fou enregistrat un treballador emportant-se documentació que mai es va poder recuperar. Els deutes sufragats, 72.000 euros, al Partit per la Independència d'Àngel Colom, actual membre destacat de PDeCAT. La corrupció, quan és destapada, com esperem que així sigui, acostuma a tenir dues tendències molt clares. La primera, el símptoma infanta o una afició repentina per la filosofia socràtica. Jo només sé que no sé res, mi marido, mi mujer.
És possible que ni Jordi Pujol, ni Artur Mas, ni ningú dels militants del partit de Convergència sapiguessin res. L'altra reacció és la de l'home sol, la poma podrida. La teoria de l'home sol és menys plausible cada dia. Més de 6 milions d'euros ho contesten. I paradoxes, el destí, Convergència deu ser l'únic partit amb 3 generacions de tresorers d'homes sols imputats, el difunt Carles Torrent, Daniel Osàcar, implicat al cas Palau, i Andreu Viloca, involucrat al 3%. Quina poca vista escollint tresorers, escolti. I pensin una cosa, si les revelacions del 3% són certes, això voldria dir quan el cas Palau es sortia a la llum l'any 2009, les suposades activitats irregulars de Convergència per obtenir fons il·lícits no només no van parar, sinó que van mutar per perfeccionar-se. Però és que la corrupció no s'entén sense la impunitat. I aquest és l'element més important que ens proposem de combatre avui. 3 sentències fermes, Filesa, relativa al PSC, i Turisme i Treball. Senyora Gibert. Les meves companyes parlaran menys temps. Li demano que em deixi acabar, sisplau. En tot cas, no sé, quan parlaran les seves companyes, tenen dret a 5 minuts totes. Deixi'm un minut, perquè és molt difícil. No, no, jo li deixaré tots els minuts que... Gràcies. Però pensem que potser li descompti de la rèplica. D'acord, per exemple. Molt bé, doncs 3 minuts més. D'acord, gràcies. Comparteixen un mateix doble final, la condemna ferma i alhora la impunitat efectiva. Cas Filesa i Treball via Endul, en el cas Turisme via rebaixa de la pena decretada pel Tribunal Suprem. La sensació generalitzada és que els polítics roben i que quan els enxampen no passa res. Ens neguem aquest irremedisme. Jo sé que vostès, tots els membres d'aquest consistori, es neguen aquest irremedisme. Ens neguem a la frustració per bandera. Ens neguem a l'espoli articulat i la impunitat com a tancament de tots els actes. Hi ha un altre element històric concurrent, i penso que és important, abans de la prohibició de les donacions anònimes als partits, el còmput global acumulat entre els anys 87 i 2007, el 90% d'aquest tipus de donacions anònimes anaven a parar a les arques de CiU, PNB i Partit Popular. Convergència, 22,5 milions. Per què demanem una auditoria? Doncs la demanem en primer lloc per esclarir de forma efectiva tots els processos públics que van intervenir en la licitació de l'obra del PAP3 a l'empresa Ferrovial. En aquesta línia i prèvia avaluació de la documentació tècnica, aquest grup i els altres dos proposants se'ns susciten interrogants que volem que un agent extern, independent i amb la competència delegada ens pugui esclarir. El primer dubte que tenim és en referència a les obres complementàries executades, que signifiquen un 19,99%. Trobem alguns conceptes confusos o que multipliquen de forma alta o molt alta les seves emissions inicials. A tall d'exemple, al projecte complementari surten 1.800 metres de solera que el projecte inicial no estaven ni tan sols contemplats. En un inici s'havien projectat 15.000 metres de cer que al final se'n certifiquen més del doble. El parador de ceràmica pressupostat també es multiplica i passa dels 2.400 inicials a la quantiosa xifra de 71.000 euros, el que suposa un sobrecost de 40.000. En fi, no es confonguin, Som plenament conscients que les grans obres pateixen desviacions a causa d'imprevistos. És un fet que tenim perfectament conegut. Però quan aquestes passen els 800.000 euros, és una pràctica molt saludable la de revisar que tot es fes d'acord amb la llei vigent. Per altra banda, i no menys important, ens preocupa, i per això també ho hem inclòs en l'únic punt d'aquest ple, és la no concordança entre el que vostè va dir, senyora Conesa, i la realitat de la contractació d'obra pública amb el Ferrovial per part d'aquest Ajuntament. Per si no ho recorden, ens referim a les declaracions assegurant, que, just després que sortís el cas Palau, que Sant Cugat no s'havia contractat més Ferrovial i que nosaltres doncs, hem trobat que sí, almenys en una desena d'ocasions. No només sí que es va contractar aquesta empresa, sinó en diverses ocasions. I per això volem que aquestes obres també estiguin en l'expedient auditar. I finalment, els brindem una oportunitat més política, daurada, perquè s'expliquin. Perquè expliquin, sisplau, i no caiguin en el legalisme, si no els hi sap greu, perquè el seu partit, durant anys i panys, ha acceptat milionades d'empreses que es presenten a concursos públics. Per què ha acceptat milionades d'empreses conegudes per la virtuositat en evasió fiscal en SICAPs? Per què han acceptat donacions d'empreses com CIRSA, justament quan es negociava la llei del joc? Per què han acceptat donacions d'empreses quan es renegociaven les prestacions de serveis? Per què han acceptat donacions d'empreses que no coincideixen ni en un engrun amb el seu ideari polític? No ens diguin que per desídia. Vostès tenen una responsabilitat ètica a assumir. Com abans ho facin millor, si em permeten el Consell, posin mecanismes de control, que els homes sols van que volen. Però no ens diguin que era legal, que la legalitat, com vostès saben bé, és més una qüestió de poder, el que vostès ostenten i han ostentat durant tants anys, que de justícia. Gràcies.